Hola, no han passat ni 72 hores del fracàs estrepitós d'Esquerra Republicana i la seva estratègia amb aquella mesa de negociació de les cosetes autonomistes amb el PSOE, que fa aigües definitivament, que ha sortit el president Puigdemont a llançar el gran mantra processista, la unitat. Diu el president Puigdemont que sense la unitat de tots els independentistes la independència no és possible. I jo puc estar d'acord amb aquesta frase, però amb un matís. Qui són els independentistes, president Puigdemont? Els independentistes són aquells que creuen en el mandat vinculant, democràtic i ineludible del 1 d'octubre. Els independentistes són els que volen agafar el mandat democràtic del 1 d'octubre i traslladar-lo a les institucions. Els independentistes són els que volen fer de les institucions catalanes un ariet per tombar l'estat dels espanyols i convertir Catalunya en estat lliure, sobirà, independent. Són aquells que tenen un pla diplomàtic, econòmic i polític dur per fer la independència del país, i no a llarg termini, en menys d'un any. Els independentistes són aquells seriosos, coneixedors de la situació econòmica, diplomàtica i política catalana, continental i internacional, que estan preparats per fer la independència avui. Aquests són els independentistes, senyor Carles Puigdemont. I si vostè creu que tenim raó, estem encantats de donar-li la benvinguda. Si creu que no tenim raó, vostè pot cridar a la unitat del processisme, amb els seus socis d'Esquerra Republicana i de la CUP, que estaran encantats de sentir-lo exposar un pla de diàleg amb l'estat dels espanyols. La unitat dels independentistes és important, efectivament, però hem de saber distingir ja d'una vegada qui és independentista i qui vol viure de l'independentisme. Visca Catalunya lliure.